El Partit Republicà Català vam refundar el 2006, és el partit que sabeu que van fundar, entre altres, Francesc Layret, assassinat pel Sindicat Lliure, i el president Lluís Companys. El van refundar el 2006 perquè 15 dies abans, el 7 d'abril, al Congrés de Diputats de Madrid, tots els partits catalans en representació al Congrés de Diputats de Madrid, i quan dic tots, tots, varen aprovar una llei que era la Ley de Tropa y Marinería. Una llei que a l'exèrcit espanyol li donava més facultats dels que tenia, era que l'exèrcit espanyol és aquell que en l'article 8è de la seva Constitució diu que vetllarà per la unitat de la pàtria, el que van ser la Sagrada Unitat de la Pàtria. Nosaltres vam creure que, com fos, no podíem ja confiar en aquests partits catalans i s'havia de treure una nova força transversal que ara ens hem sumat en aquesta equació de solidaritat per la independència. Per tant, aquí ens teniu modestament, posem la nostra gra de sobre, tot el que puguem i més, i també perquè, com deia Joan Fuster, estem farts de demanar perdó per existir. Visca Catalunya.